Ei, psst, psst. Hola. Vostè? Espectador mitjà de TV3? Sí, sí, vostè. Benvinguda. On sóc? Fa un moment estava mirant el Polònia. Tranquil·la. Això és un espai molt especial que hem creat els de TV3 expressament per al seu confort. Ah, sí? Què és? Perquè sembla un anunci de compreses, eh? No, no, no. Vostè es troba al primer minut d'aquesta setmana on a TV3 no es parla de l'1 d'octubre. El minut sense l'1 d'octubre! Què dius ara? De veritat que a TV3 no parlareu de l'1 d'octubre durant tot un minut? De debò. Això semblarà el puto Canal 33. Si us plau, posis còmode. Que còmode. Té la forma del meu cul. Vol prendre alguna cosa? Cava, ratafia... Un Bloody Mary. Bé, d'acord. No és una beguda molt catalana, però un Bloody Mary per vostè. Oh, que bé. A veure, que no és que no m'interessi el referèndum, però és que últimament tancava els ulls i només veia urnes de plàstic. Psst, no justifiqui. Relaxis i gaudeixi del minut sense 1 d'octubre. Una mica de música? Vol un massatge als peus? Li pot fer qualsevol treballador de TV3, el que vulgui. Doncs que me'l faci el Petri. Quina gràcia! És el Petri! Senyora, s'hauria de llimar els petricallos. Oi? Ah, molt bé. Ah, així. Oh, que bé! Més fort, més fort, més fort! Apreta, apreta! Ah! Oh, vinga, va, ja s'ha acabat el minut! Ja ha passat! Va, TV3, no es pot permetre estar tanta estona sense parlar del procés! A fer república, senyoreta! I tu, Petri, fot el camp! Ai, què faríeu sense mi?